Moltes gràcies per convidar-me a aquest foro. Anem a presentar un treball que ja està quasi terminat. Ens l'acaben de rebutjar en Regional Studies, però hem rebut comentaris constructius que pensem que podem assolir i bueno, el títol del paper és Doesn't the cluster live here anymore? The case of acquisition boom in the Spanish ceramic tile industry. Un dels revisors deia que lo de live no estava bé, que haurien de canviar-ho per exist o belong per a millorar l'enteniment del procés. Bueno, l'índex un poc de la presentació, que aniré ràpid i hauré d'escapar-me en alguns moments d'explicacions més detallades. Primer, la motivació i les preguntes nuclears, els objectius del treball, quins són les dades i els mètodes utilitzats per a obtenir resultats, i després resumiré un poc les principals característiques d'aquestes operacions que hem analitzat des d'un període de 2011 a 2020, l'anàlisi, i després un poc comentaré les reaccions de diferents stakeholders, diferents actors locals que pertanyen al clúster ceràmic, per a concloure en una discussió. No sé si em donarà temps a tot això. Això vaig ràpid. Per què treballem aquest tema? Tots sabem les característiques d'un districte industrial marsalià o d'un clúster, els avantatges que aconsegueixen les empreses d'estar agrupades en un clúster, però, com veieu, l'última part, nosaltres sempre pensàvem que els bancs locals tenien un pes predominant arrel de la crisi de les caixes d'estalvis, també van patir un gran cop, però ara trobem que hi ha una entrada de nous actors globals financers, en aquest cas fons d'inversió i altres actors que paga la pena detindre's a mirar què és el que està fent, quines són les característiques, perquè pensem que és un fenomen que és novedós i centrada dels fons d'inversió, de companyies industrials que són holdings d'empreses diversificades. També veiem que hi ha poca atenció en la literatura al paper d'aquests actors financers del districte industrial, més enllà del que nosaltres pensàvem que era el principal protagonista, que eren els bancs locals, i també estem preocupats un poc per aquests canvis que ha hagut arrel de compres massives d'empreses en la seva totalitat. Hi ha un canvi de propietat. Normalment el que pensàvem era que l'empresari local era el que era el propietari. Això facilitava també l'intercanvi de coneixement entre instituts tecnològics, universitats i demés. I pensem que això no només es dona en un context de districte industrial, sinó que altres conceptes com clúster, Millor Innovatec, Regional Innovation System, Learning Regions, pateixen la mateixa dolència. Aleshores, acabem en la pregunta fins a quin punt aquesta entrada d'aquests nous actors financers globals estan transformant el que nosaltres coneixem com a districte industrial, com el coneixíem. Aleshores, plantegem un parell d'objectius. En primer lloc, explorar aquests nous actors, qui són, quin origen tenen, quines són les seves motivacions, i després proposar un marc analític per a veure, a partir d'aquesta entrada o d'aquestes adquisicions, quin ha sigut l'origen, si ha sigut extern al clúster o intern al clúster, quins tipus de diversificació ha donat en les empreses que han sigut adquirides i quines són les estratègies de creixement corporatiu i els tipus de si hi ha hagut integració vertical o no, cap darrere, cap avant. Aquest tipus de qüestions són les que abordem en el treball. Com ha sigut? Ha sigut un treball, principalment és mèrit de Luis i de Xavi, aquest treball arqueològic de buscar en totes les notícies de premsa quines eren les característiques d'aquestes adquisicions, quina era la reacció dels actors locals, i bàsicament ens hem basat en això, en
articles periodístics en les webs corporatives de cada empresa que ha sigut adquirida i s'havien complementat. També han hagut entrevistes qualitatives a aquests actors locals els més influents i anem ja a repassar un poc de manera resumida quin ha sigut el que ha passat. Així veiem en la primera gràfica quina és l'evolució de les operacions d'adquisició per any. Veiem que més o menys tenim una mitjana de 5 operacions a l'any, que es donen el total de 61, i per valor, sobretot, ens hem de fixar que és l'última part del període, a partir de 2017, que tenen un volum molt major a la primera etapa. Quines són les activitats productives a què es dedicaven les empreses que han sigut adquirides? Majoritàriament azulejos de paret, que suposen el 67%, però si es fixem en el volum de la compra, podem observar que el sector de frites també copa quasi la meitat d'aquestes adquisicions. D'altra banda, una dada que és prou esgarrifosa és que el 70% es tracta d'una compra a la totalitat de l'empresa. No és una part per explorar quines possibilitats hi ha de futur, sinó que és una compra de l'empresa sencera. Això també, com veurem més endavant, suposa més interrogants al que estàvem veient. I, de totes maneres, la compra minoritària és residual, no suposa un percentatge molt elevat. Després, si ens fixem en l'origen de les empreses que s'adquireixen, si són internes al clúster o externes al clúster, trobem que per nombre més o menys reparteixen meitat i meitat, però veiem que si ens fixem en el volum de les adquisicions, quasi la majoria dels euros que han entrat han sigut externs al clúster. Això també ens fa pensar, des d'un punt de vista optimista, que hi ha un atractiu en el clúster i que les empreses que han entrat ha sigut perquè han vist que hi havia una tendència alcista, una tendència positiva. El que sí que ens hem fixat és que davant l'entrada d'aquests grups d'inversió tots pensaríem que la productivitat aniria a pujar perquè han entrat, han introduït nous mètodes de gestió, nova tecnologia o això, i és totalment el contrari. Una vegada entren aquests grups, la productivitat s'estanca. Això també és un punt que ens agradaria ressaltar perquè trobo que és tot el contrari del que podríem esperar. Després, si ens fixem en quines són les companyies que han protagonitzat aquestes adquisicions, veiem que per número d'operacions sí que són companyies locals, però després, novament, si ens fixem en el valor d'aquestes operacions, són els fons d'inversió que copen fins al 65% del volum d'aquestes operacions, la qual cosa també ens sobta prou. Està repetida. Després, a quin preu estan valorades aquestes operacions? La majoria estan valorades a preu de mercat. En valor, sobretot, fixem que no tenen res a veure d'aquests fons voltor que van a comprar empreses que estan en bancarrota o que estan rescatant empreses que ja anaven a perdre's. No és el cas davant aquestes dades. I després trobem també una característica que és que les empreses, una vegada havien sigut adquirides, després han sigut revenudes a altres fons d'inversió. Això també és una altra característica que jo crec que
necessitaria una reflexió per part dels principals actors del clúster. Després, si veiem un poc les reaccions dels actors locals, a partir de les entrevistes que s'han fet i de més, hem dividit aquestes reaccions entre la motivació que ells manifestaven i després efectes positius i negatius que han sigut observats. En la columna de la dreta veiem quines són els protagonistes d'aquestes reaccions i el tipus d'organització. En aquesta primera taula parlem de les empreses consultores que pensen que la motivació d'aquestes operacions d'adquisició tenen més que veure amb l'atractiu que té el clúster, com anomenàvem abans, de la seguretat del clúster, també per una alta liquidesa que hi ha en els mercats financers internacionals, que fan que en comptes d'invertir en les típiques grans multinacionals, s'hagin fixat també en altres grups com ara el clúster ceràmic. Després, Deloitte, per exemple, manifestava un procés que és irreversible, això de l'entrada dels fons d'inversió. Aleshores, també és una crida d'atenció a que a partir d'ara ens hem de posar les piles i veure amb bon ull què està passant en aquestes coses. També una de les principals de la xarxa diuen que era degut, aquestes operacions d'adquisició eren degudes a les fortaleses que té el sector i la capacitat de creixement. Després, si ens fixem més en la veu de l'administració política, veiem que parlen d'un efecte positiu, si la companyia està en risc de tancar les seues portes, mentre aguanten els llocs de treball i demés, veiem com una mirada positiva. I després, si l'efecte és negatiu, si la inversió, o sigui, els fons d'inversió ho veuen com a un actiu especulatiu al que poden jugar, que nosaltres també és una de les posicions que més veiem. Després, si preguntant a les associacions d'empresaris, també tenen una opinió similar, que tenen la principal motivació és que donarien una espenta a les empreses del clúster i que és una visió no només a curt, sinó a mitjà i llarg termini. I dels efectes positius podríem anomenar aquesta atracció de nous inversors que atraurien nous desenvolupaments d'estratègies de negoci, generació d'economies d'escala, productivitat que augmentaria. Per part de la Confederació d'Empresaris també estaven per la part del manteniment dels llocs de treball, de la pròpia gestió del mercat laboral local. Si ens fixem en les associacions professionals, també parlen és un procés que és necessari, que ens ajuda a reduir costos, que millora la qualitat, el control dels preus i de l'empleament dels proveïdors de servicis en el propi clúster. Això, des del punt de vista de la productivitat, com hem vist abans, no s'ha donat aquest cas. I després, des del punt de vista de la universitat, sí que veiem aquesta pèrdua d'arraigo territorial, aquesta pèrdua potser de governança, ja no és l'empresari local qui interactua amb la resta d'actors, sinó que és un actor que potser està a Madrid o als Estats Units i que no té la mateixa proximitat, no només geogràfica, sinó cognitiva, organitzativa, cultural, etc. Després sí que hi ha una pèrdua d'aquest capital, del capital que estava en mans de les empreses del territori, aquesta pèrdua d'intercanvis de coneixement que podrien haver-se donat, que potser pertanyen, com ha dit José Antonio, a xarxes més informals i que potser no és el que dona pas a innovacions més radicals, però això també s'hauria de comprovar. I també veient que aquestes empreses o aquestes empreses fons d'inversió no havia passat un any i havien venut o revenut l'empresa en la seva totalitat a un altre fons d'inversió, es dona que pensar si és un moviment especulatiu, com si foren cromos les empreses que hi ha darrere d'això. És un poc
jo crec que és la nostra preocupació i que sí que, per exemple, els editors els 3 revisors que hem tingut en Regional Studies diuen que era una idea original i que era una idea molt espenta, ens han ficat més canya en quin era el marc teòric que utilitzaven, si utilitzaven el concepte d'agència, el concepte de governança del clúster, que són conceptes que potser no han sabut encaixar bé en aquest treball. Acabant ja, perquè tinc 5 minuts o per ahí, o 2 minuts, sí que veiem que hi ha diferents perspectives al voltant de com els processos d'adquisició estan donant-se en el clúster de la ceràmica. Sí que pensem que aquest nou règim de propietat està modelant les estratègies de les companyies des d'una perspectiva territorial. Els processos aquests de concentració per una banda i d'adquisicions es consideren com 2 fenòmens que s'han de tractar a part, però que s'estan donant alhora en el mateix espai, mateix territori, que ha hagut una dramàtica reducció del número de companyies del clúster, però al contrari hi ha hagut un increment en la producció, o sigui, menys companyies fan més producció que les que feien abans més companyies. I després que en acabant grups holdings estan controlant el clúster i que estan canviant un poc l'estructura emprenedora que nosaltres enteníem. Això també està en línia d'altres investigadors com Roberta Ravelotti, que analitzen el paper de les multinacionals en el districte italià i sí que una de les que me'n recordo de la cita, nothing remains the same, res s'ha mantingut igual que quan era abans, potser estem parlant d'un districte més romàntic, a la Becatini, però el que sí que ens hem d'adonar que hi ha una sèrie de qüestions que s'han de posar sobre la taula i que hem de repensar. A partir d'aquests processos d'adquisició analitzats hem pogut identificar fins a 4 diferents estratègies corporatives. Per una banda, les que són, si fixarem en 2 dimensions, en una primera dimensió hauríem d'incloure l'origen del capital, si és intern o extern al clúster, i després, des del punt de vista de l'aplicació d'aquest capital extern o intern, si ha sigut per a empreses internes al clúster o externes. El primer tipus, que seria el clúster intern, d'origen intern i de creixement via adquisicions, podem veure un procés de diversificació i d'integració horitzontal. És el cas paradigmàtic de Pamesa, que ja coneixem tots. Després, el tipus 2 vendria a ser el que la propietat o l'origen de la propietat és extern al clúster. Estem parlant de grups com Vitòria PLC, que són grups d'empreses diversificades, que donaria pas a una diversificació semirelacionada perquè entrarien en un negoci en el qual no estaven familiaritzats, que seria el de la ceràmica, però podria estar relacionat amb altres que sí que ja mantenia el grup. Després, un tercer grup, un tercer tipus d'estratègia corporativa seria el que té origen també extern, via adquisicions, però en aquest cas és una empresa que no té res a veure amb la indústria ceràmica, que seria el cas de Lone Star Funds, que és un fons d'inversió en el que així, com veiem, el volum majoritari de les operacions ha recaigut en aquest tipus d'organitzacions. I per últim tindríem un quart tipus, que seria ja el del cas de referència, que seria el de Porcelanosa, que seria una inversió interna del clúster que també recau sobre empreses que estan en el clúster, que donaria a processos de creixement intern i d'integració vertical per part del propi grup de Porcelanosa. No vaig estendre'm més, així tenim un resum un poc de tots dels 4 tipus. Tindríem per al
cada dimensió de l'estratègia, des de la perspectiva local, diversificació, activitats d'integració, tindríem com una caracterització d'aquests quatre tipus que són la nostra proposta de marc conceptual per a intentar entendre un poc l'entrada d'aquests fons i com ha canviat l'estructura del propi clúster de la ceràmica. Queda així, jo crec que he respectat prou el temps i obrim per a la discussió si voleu. Sí, alguna pregunta? ¿No sala? ¿Un comentario? Sí. Y es que bueno, el sector atraviesa una crisis grave, pero lo digo porque me llama la atención, ¿no?, que la entrada de estos fondos está ya a partir, ponías 2017 o así, ¿no? Quiero decir, que es cuando ya parece que el sector puede estar recuperándose en parte porque ya estamos saliendo de la crisis y demás, y sin embargo es cuando ahí, quiero decir, porque ¿cuál es el origen, o sea, cuál es la causa, ¿no?, que hace? Porque sí que entiendo que haya inversores que tengan pues visión y quieran invertir, ¿no? Pero ¿por qué estas empresas en ese momento son partidarias de, pues eso, de que haya una adquisición, es decir, la motivación de... ¿Pero por parte de la oferta o por parte de...? No, por parte de las propias empresas que han sido empresas pues vinculadas a capital pues del territorio, ¿no? Es decir, porque es un problema financiero, tienen problemas, pero claro, quiero decir, habían pasado ya todos los años a lo mejor de más crisis y más, ¿no? Entonces, no sé si... Hi ha una barreja, no?, de qüestions ahí. Jo crec que una banda, ara li donaré a Xavi, jo dic un parell d'idees que em venen al cap. Una podria ser també que potser estaven atravessant un procés de canvi generacional en l'empresa, no?, i que si els fills no volen dedicar-se, això podria ser una qüestió. No sé si hi ha algun cas d'aquests. Un altre seria que pensen que la professionalització del Consell d'Administració o de l'alta direcció seria positiu i en aquest cas els fons d'inversió sí que poden donar aquesta via. Alta podria ser, no vull ja marejar-me més, ja he viscut tota una vida en l'empresa i ara deixem més. Reben una bona oferta que potser el passaria a tu en ta casa, si res una bona oferta igual el penses si la vens o no. Ahí està, jo crec que Xavi té més coneixements sobre això. Les causes així clares, jo tampoc les tinc. I el que va passar és que va haver una crisi molt important en el 2008 perquè se va centrar en el sector de la construcció i afectava directament i realment va haver una davallada del 40% en el subsector de producte final. El que va passar ahir és que coincidís també en un moment en què el mercat financer internacional té picos, no sols en la ceràmica, sinó en general, perquè jo sí que vaig repassar, a veure si... I realment en el 2019 se va batre el rècord d'inversions a nivell de tota l'economia espanyola. No érem una excepció, sinó que n'hi havia una certa diversificació. I de fet, jo el que volia dir és que aquestes dades, quan les hem actualitzat al 2021, encara s'ha incrementat més. Aleshores, les causes, una situació de recuperació del sector, que és un moment de dubtes, i com té una estructura, jo crec que tenia una estructura molt fràgil des del punt de vista empresarial, no sols pel problema de la segona i tercera generació, sinó també perquè eren empreses amb molts socis, era un sector fràgil que se podia tentar fàcilment, i és un poc el que ha dit Xavi, de dir, n'hi havia fàbriques que eren com a 6 famílies i en les famílies volia dir 3 o 4 socis i al final és realment, no sé, és fàcil relativament dir, mira, jo te faig una oferta i solucionem els problemes. Ha demostrat almenys aquesta fragilitat. Però el problema és que això s'ha acentuat i que sobretot els fons d'inversió. El perillós és el fons d'inversió perquè en les dades del 2021 canvien prou significativament. L'One Star
perquè vos feu una idea de com funciona la cosa, en 3 anys i mig, va comprar un primer grup d'esmalts per 400 i pico milions d'euros i després compra la divisió d'una multinacional de ferronàmer d'esmalts també ceràmics per uns 400 també, una quantitat semblant. I revent al cap d'esta segona compra, jo crec que havia passat any i mig, per 1.800 milions d'euros. En una plusvàlua de 700, jo vaig calcular 750.000. Clar, una barbaritat perquè aquestes xifres estem parlant d'un sector que a lo millor anualment factura, en el millor dels casos, 4.000 milions. I si juntes esmalts, doncs anirem a 5.500, però clar, estem parlant de 1.800 milions, és a dir, d'un percentatge que no s'ha vist mai. No? Aleshores, això és el que dona vertigen, no? Perquè aquestes empreses el que fan és fan inversions pensant en la venda, no? De dir, digitalitzen, fan determinades inversions, però són o partixen la propietat o la junten en funció de lo que ells creuen. I és un poc... La idea al final és, nosaltres tenim un model, no sé si Marshall o no, però un model de clúster que se basava en una sèrie de condicionants, l'entrada d'aquestes empreses i la reducció, perquè em passa de 180 empreses a 80 en fabricació, i de 20 i tantes a un 30% menys en esmalts. O sigui, menys empreses, capital forani i l'import relacionat amb el que diu José Antonio, la formalització del coneixement és evident, perquè ho hem vist nosaltres. Nosaltres abans convidàvem al de Taurés i ara explica'm-nos com va la logística. I ell venia i no tenia ningú problema. Ara hem tingut casos de dir, ho sé molt, però jo no puc anar a una classe a explicar com fem un procés determinat, perquè l'empresa en qüestió, el grup, té un protocol en el qual no estan disposats, no? I això trenca tot. La idea és que trenque en una cosa que potser és idíl·lica i el que sigui, però trenque en aquell model. No sé, és el que volem dir ahí. Sí, no sé si te he contestat. Muy bien, yo creo que ya hemos llegado al final de la sesión. Muchas gracias a todos por la participación y bueno, pues nada, nos vemos ahora en el coffee break y podemos seguir el debate. ¿De acuerdo?